Fadins, avui vinc a contar-vos el conte com una fada del bosc, perquè en el conte que vos contaré surten fades com jo. El conte és La Bella Dormida. Això era un regne on vivien un rei i una reina. Eren tan amables que l'únic desig que tenien era tenir un fill. Així que aquest desig es va fer realitat. I un dia va néixer una hermosa nina, que era tan brillant i donava tant de llum que li posaren de nom Lluna. Decidiren celebrar fent una gran festa en el castell i van convidar a tota la gent del poble, a tots els reis i reines que vivien en els regnes dels costats, i convidaren també a les 12 fades que vivien en el bosc. Així que, quan tardaven a la festa, tothom regalava un regal a la nina. N'hi regalaren de totes coses, les més guapes i millors del món. Quan va tocar el torn a les 12 fades, cada una de les fades li regalava qualsevol cosa que tu te puguis imaginar i que més t'agradaria. I quan van quedar les 3 darreres fades, la primera li va dir: jo te regalaré la bellesa i seràs bella tota la vida. La segona fada li va dir: i doncs jo, Lluna, te regalaré la felicitat i seràs feliç tota la vida. I quan li va tocar xerrar a la tercera fada, tot el castell se va omplir d'un fum verd i va aparèixer la fada negra. El rei va dir: qui és aquesta dona que no l'havia vista mai? I les 3 fades li digueren: aquesta és una fada negra que viu en el bosc i és molt, molt dolenta. La fada negra li va dir al rei i a la reina: ja veig que heu fet una gran festa i a mi no m'heu convidat. He estat l'única que no m'heu convidat. Per tant, posaré un càstig a la vostra filla. El rei i la reina se posaren a plorar i li demanaren perdó perquè no l'havien convidada, perquè no la coneixien. Però la fada negra, que era molt dolenta, li va dir: no, jo no me n'aniré d'aquí sense fer un regal amb aquesta nina. La fada negra li va dir: seràs feliç i creixeràs i jugaràs i seràs molt feliç, però quan t'arribin els 16 anys te ponxaràs amb una agulla i desapareixeràs d'aquesta vida i no tornaràs per mai més. El rei i la reina se posaren a plorar. No, per favor, perdoneu-mos, no volem que passeu això. La tercera fada, que encara no havia donat el seu regal a la petita, va dir als reis: jo no tinc els poders que té aquesta fada, la fada negra, però sí, no puc llevar el seu encantament, però sí que el puc canviar. Per tant, quan la nina se punxi, només quedarà dormida, però es tornarà a despertar quan arribi un jove príncep i li doni un beso. Ella despertarà i tornarà a estar amb altres en el palau. El rei i la reina varen mandar cremar totes les agulles, totes les màquines de cosir i tot el que s'apareixia una agulla, perquè així la seva fieta no se ponxi mai. La Lluna va créixer i va tornar gran. Era la princesa més guapa que hi havia en el regne. Sempre jugava i li encantava anar pel bosc, sempre acompanyada de les 3 fades, perquè el rei li va dir a les fades que sempre havien d'anar a la princesa i l'havien d'acompanyar perquè no podia anar mai tota sola. Quan va complir els 16 anys, ella se'n va anar directament a una habitació, perquè el seu pare li va dir que havia d'estar tancada a dins l'habitació, perquè no volien que se ponxís i sabien que ella se podria ponxir i quedaria dormida. Cansada de fer voltes per l'habitació, un dia va trobar una porta i va sentir un renou molt estrany. Va voler entrar en aquella porta i se va trobar amb una vella que cosia, amb una màquina de cosir. I li va demanar què era allò. I la vella li va dir: què ho vols provar? Podràs cosir molt de vestits. La princesa Lluna només tocar aquella agulla va quedar dormida i va caure en terra. El rei i la reina estaven molt trits. La posaren dins del seu llit ben dormideta, l'adornaren tota de flors i varen pensar que el castell no podien estar així i que les 3 fades
li donassin el desig de quedar adormit tot el castell. Així que les tres fades varen tirar a la seva vareta un polvos que tots se varen dormir. Els criats, les criades, els cavalls, els animals, tothom dormia. Així passaren 100 anys. I un dia va arribar un príncep amb tots els seus soldats. Va veure que el castell, que tot estava dormit, les flors estaven dormides, els criats estaven dormits, i els soldats li explicaren el que havia passat en aquell palau. Ell, com que era molt curiós, va voler entrar a dins del palau per veure què havia passat. Va veure que el rei dormia i quan va obrir l'habitació de la lluna, va veure que la lluna dormia horrible de flors. La va trobar tan guapa que li va donar un beso a la boca. Què va passar? El que havia dit la tercera fada. Que, claro, la princesa es va despertar. Va ser molt contenta. El palau va tornar a cobrar vida. Els reis se despertaren, els animals se despertaren, els criats se despertaren i totes les flors se despertaren. De tal manera que el príncep i la princesa van ser molt feliços. Així que, compte acabat. I si vols portar bé, la setmana que ve, un altre conte vos contaré. Adéu!